Pues este vídeo es a peu de barcelonista. Este vídeo lo hago porque el Barça fa 125 anys. Enguany fem 125 anys de la història del club més gran del món. I vos diré per què. El Barça és el club més gran del món de la història, però el club esportiu millor del món. I és per el nostre ADN. Gràcies al nostre ADN i la nostra masia, formarem els nostres jugadors que ara juguen i triomfen al planter. Com el Leo Messi, que a casa el vam treballar i al camp ho va regatejar. Ho va marcar i va fer història, sent el millor jugador del món. Pues aquestes coses també a Can Barça. Per això creem grans futbolistes i això sols passa en el Barça gràcies a la gran masia. Però tinc que parlar més. 125 anys d'història del Barça donen per a molt més. I al final teniu que donar-se compte en la diferència. Per què som el club millor esportiu del món? I la diferència és clara. Comparat amb altres, és que no hi ha comparació. No és que ho diguem que som els millors, no. És que ho hem demostrat. I ho hem demostrat la nostra història. Per què? Perquè el club esportiu es tracta de tots els deports. I el Futbol Club Barcelona, tant en bàsquet, futbol, balonmano, hoquei, futbol sala i molts més deports on el Barça ha sigut un gran exponent al món, fa que el Barça siga el club millor del món, gràcies a tots aquests esports. Mos parlen de Champions, quan el Barça és el club que més Champions té del món, perquè evidentment, quan sumes tots els deports, eres el que més Champions tens del món. No n'hi ha més. I això només passa a Can Barça. Que diguen i que vos venguen el que vulguen. Els 125 anys d'història del Barça, sí, van fer l'anunci més xicotet del món a un diari per a crear el club més gran del món en la història. I aquests 125 anys d'història ens avalen. Per això i per moltes coses més. Però és així, per això volia fer aquest vídeo, per a dir la grandesa del Futbol Club Barcelona. No és el que moltes voltes a la premsa de la caverna mediàtica es venen. Hi ha que dir la realitat, i la realitat és que el club més gran del món és el Futbol Club Barcelona. Per aquestes coses, tant per tots els deports on triomfem, com també per el planter que creem. Creem jugadors i eduquem jugadors per a que triomfen al camp. I això només ho té el Futbol Club Barcelona. Els altres clubs, els jugadors que creuen es venen. Nosaltres es fem jugar al planter, al primer equip, i triomfen. I després triomfen amb la selecció espanyola. I això també és gràcies al millor club del món, el Futbol Club Barcelona, que és el gran exportador dels millors jugadors que juguen a la selecció espanyola, i els èxits de la selecció espanyola venen també gràcies al millor club del món, el Futbol Club Barcelona. Són tantes les coses que hi ha que entendre. Per això és tan gran el Futbol Club Barcelona. I a voltes no ens adonem ni ens donem compte de la grandesa, i la grandesa està ahí. Que som més que un club, ja ho diu el nostre gran dit de més que un club per això, perquè poliesportivament som un club brutal, un club que triomfem i damunt guanyem en tots els deports. Per tant, no només futbol. Això és la grandesa i diferència del Futbol Club Barcelona amb els altres clubs. Els altres clubs no poden dir que són els més grans. No, el més gran és el Futbol Club Barcelona. Per què? Perquè en totes les disciplines el Futbol Club Barcelona participa i damunt guanya. I això no n'hi ha que passar-ho en base. Això n'hi ha que dir-ho i explicar-ho. I per això volia fer este vídeo de la grandesa, i ara més que mai que celebrem els 125 anys del club, del Futbol Club Barcelona, gràcies a Joan Gamper, que en el seu dia va fundar, junt d'altres companys, aquest club, i ara mateix estarà orgullós d'aquell club que va fundar. La seva història l'ha avalat amb grans èxits, i sobretot èxits de cor, èxits de que el que és barcelonista ho duem en l'ADN, ho duem en el sentiment, i això és molt important. Quan fas les coses
en sentiment el Futbol Club Barcelona ha guanyat tantes coses i mos n'han pegat de tots els colors i han volgut revolcar-nos, però no han pogut en la grandesa del club, no han pogut en el millor club de la història, el Futbol Club Barcelona. Per molt que ens peguen, per molt que inventen, no podran, perquè la força del Futbol Club Barcelona és tan gran al món que mai ningú ens podrà tòrcer, com diu el nostre himne. I bueno, aquesta era una explicació que volia fer per el 125 aniversari del Futbol Club Barcelona, el qual crea els millors jugadors del món i després guanya títols al camp amb ells. I això no ho tenen altres. Els altres ja saben com i de quina forma guanyen a voltes al camp. Ho sabeu tots. Nosaltres no. Nosaltres picant pedra, treballant de valent i el que guanyem, ho guanyem al camp i com toca i amb jugadors nostres. No tirant grans talonaris com han tirat altres. Nosaltres també, però perquè històricament, a part de tindre jugadors bons del planter, hem reforçat la plantilla. Hem reforçat sempre, històricament hem tingut un o dos jugadors diferencials en els quals s'han gastat els calés per a millorar la plantilla, però el cor del club sempre ha estat en el planter. I això ho fa únic al millor club del món, el Futbol Club Barcelona. Feliç 125 aniversari, Barça. Orgullosos estem de portar l'escut del Barça al nostre cor.